La previsió de l'oratge per a este dilluns, dia 1 de febrer, tindrem cel poc ennuvolat o aclarit. Les temperatures amb pocs canvis, localment en ascens les màximes, i el vent serà variable fluix. Quant a les temperatures, en Requena tindrà avui una màxima de 18 i una mínima de 3 graus, Ontinyent màxima de 21, mínima de 7, Gandia màxima de 18, mínima de 9, i València tindrà una màxima de 20 i una mínima de 10 graus.